Sembla que el temps sàpiga quan comença la festa major de l'Escala i no vulgui que es desenvolupi en tota normalitat. Les activitats prèvies del cap de setmana se n'han sortit per ben poc. Al minitenis, celebrat a la Riba, les pistes es van haver d'apartar del piló, ja que l'aigua, de tant en tant, pujava sobre del paviment. El vent que feia també dificultava el joc, emportant-se la pilota de costat, que moltes vegades anava a parar a l'aigua. Per sort, les onades portaven les pilotes cap a la sorra i es podien recuperar. Segurament el temps també va motivar que la participació fos escassa. Les representacions teatrals tampoc van funcionar tan bé com hauria volgut la comissió de festes, que lamentava la poca assistència de públic a les dues sessions, on en cap cas s'arribava a les 250 persones. Divendres al vespre i amb un retard molt important en l'horari, ja que s'esperava que s'acabés a la final de futbol que jugava el Barça, actuava Pep Plaza, el televisiu Pep Guardiola al Cracòvia de TV3, que presentava l'espectacle Clònica d'Humor. Els que van anar al pavelló d'esports van poder gaudir de la diversitat de personatges que sap imitar perfectament Plaza, estirant una i altra vegada els aplaudiments del públic. Plaza ens feia una presentació especial de l'espectacle per Canal 10 Empordà. Avui, a les 11 de la nit, en directe, Pep Plaza presentarà el seu Clònica d'Humor. No s'ho perdin, no es quedin a casa. És el primer acte de la Festa Major de l'Escala. Vinguin, no s'ho perdin. Fins ara. La segona peça del teatre estava encapçalada per Pep Cruz, que arribava a l'Escala per segon any consecutiu ara amb Top Model, una obra que es troba en fase prèvia i que s'estrenarà properament. Top Model, on podeu veure, jo faig d'un extraordinari Top Model, perquè suposo que no queda cap dubte a ningú que jo sóc un Top Model. I aquesta obra l'estrenem a temporada alta, a finals de novembre, i ara estem fent les prèvies. Aleshores, el públic de l'Escala, doncs, d'alguna manera, ens ve a ajudar a fer els últims tocs. Després de cada funció parlem amb els actors, doncs, modifiquem coses, l'estem acabant de polir. És una obra molt divertida, en la que és una mica el món al revés, és evident que no sóc un Top Model, en el que parlem de l'obsessió de la gent pels seus canvis d'estètica, per ser guapos. Llavors és un personatge de que, fart de ser tan guapo, doncs decideix operar-se i explica el seu itinerari vital, les desgràcies que li ha comportat ser tan meravellosament guapo. Sisplau, es pot girar d'esquena els tutors i les tutores perquè els hi puguem mostrar allò que els hi volem ensenyar. Passi els pantalons. Observin quin glutis hem creat. Un col·lec que abans semblava el del David de Miguel Àngel l'hem convertit en aquestes altres tipus bossa del súper mig plena. Una altra activitat prèvia de Festa Major va ser una nova trobada gegantera de l'Escala, que va comptar amb la presència de la colla local i de 10 més, vingudes d'arreu de les comarques gironines i també del Rosselló. Hi participaven les colles de Roses, Castelló d'Empúries, Figueres, l'Estartit, la Palma de Cervelló, Lledó, Cursà, Vilafant, Santa Coloma de Farners i Llagostera. La plantada es feia a la plaça de les Escoles. Cap a les 6 es donava el tret de sortida, amb un grup de tambors al capdavant. Es baixava pel carrer Enric Serra i es feia la primera parada a l'església. Acte seguit es continuava amb un recorregut pel nucli antic per posar el punt i final a la Riba, on un a un, i davant molt de públic, s'anaven presentant totes les delegacions explicant una mica d'història de cada gegant. Els parlaments de l'alcalde Estanis Puig i del cap de colla de l'Escala Josep Falgàs servien per donar la benvinguda i per convidar a tothom a la Festa Major. Els balls, primer d'en Paret i la Maximeta, els gegants de l'Escala, que anaven acompanyats dels capgrossos, i acte seguit, el ball de conjunt, posaven el punt i final a la trobada. Per anar al mur del meu castell? Sí, perquè... Una altra activitat que es va avançar als dies centrals de la Festa Major va ser el contacontes, que es feia just davant de l'Alfolí. Hi va assistir molta mainada, que es va integrar perfectament a l'espectacle que es presentava. Canal 10 us oferirà resums més amplis de totes aquestes activitats una vegada passada la Festa Major.